Bé, bon vespre i benvinguts a la segona xerrada del cicle Contemporània Ciència, la Terra, el nostre planeta, fins ara. Avui tenim, després de parlar de volcans, avui teníem nosaltres en José Luis Pelegrí. Ell és oceanògraf, especialista en circulació oceànica i processos de bioquímic i canvi climàtic. Ara em comentava, i em donava molta enveja, que ha d'anar a l'Antàrtida a recollir mostres. Vull dir, està en primera línia de recerca en aquest camp i a més de recercar i de molts articles publicats, doncs, entre altres coses, actualment participa en l'anomenada dècada de l'oceà de les Nacions Unides com a coordinador d'un programa d'Ocean Cities, que no sé si després ens explicarà una mica, una pinzellada de què va. Doncs res més, li agraeixo molt que hagi vingut i hagi acceptat la xerrada i quan vulguis, José Luis. Sí, gràcies. Bueno, primer de tot, molt agraït per la invitació, molt agraït a la càtedra Lluís Santaló de la Universitat de Girona i el seu responsable, el professor Joan Saldanya, i agraït també a la Casa de la Cultura i felicitar la Casa de la Cultura per tenir aquest segle de conferències. Jo soc investigador de l'Institut de Ciències del Mar. L'Institut de Ciències del Mar és un centre que es va crear l'any 51, que és el principal centre marí de tot el sud d'Europa. Som líders en molts índexs de publicació i de projectes europeus dintre tot el que és el sud d'Europa. No ens podem comparar amb alguns dels centres que són del nord perquè també els recursos que tenen són molt diferents. Però estem molt contents, estem allà a la Barceloneta, si algun cop veniu doncs estaré encantat de rebre-us i també tenim ara el 12, 13 i 14 de novembre tenim unes jornades a portes obertes que també us hi podeu apuntar si voleu conèixer el centre. Bé, doncs m'agradarà molt poder-vos compartir aquestes reflexions. Primer, una part més científica sobre aquest planeta al que pertanyem i del qual formem part, d'aquest gran sistema complex que en realitat és un ésser totalment viu que va evolucionant com qualsevol ésser viu i que té aquesta resiliència, aquesta capacitat d'adaptació perquè és tan complexa, i breument tractaré de parlar de quines són aquestes característiques principals. I després m'agradaria parlar d'aquests problemes, d'aquesta situació, aquestes crisis, emergències que parlem, que són l'emergència ambiental, mediambiental i l'emergència climàtica, que estan totes dues profundament relacionades. I estan profundament relacionades amb una manera de viure i una manera de sobreexplotar aquest planeta del que formem part, que porta totes aquestes altres crisis, que són crisis d'igualtat, crisis de guerra, crisis de fam, tot aquest problema que sorgeixen d'uns egoismes i unes individualitats excessives. Doncs això és el que m'agradaria acabar amb aquesta revolució col·laborativa, perquè penso que és bo veure-ho des de la perspectiva que estem en un moment crucial i hi ha moltes oportunitats per realment tirar endavant envers una nova humanitat i una nova individualitat, també. Primer, aquest aspecte, l'oceà com gran regulador. Després parlem de l'oceà com gran connector. Totes dues coses estan totalment relacionades i totes plegades fan que el planeta Terra sigui un planeta molt resilient, un planeta molt robust, realment, però que, clar, l'estem forçant, l'estem portant a uns límits. A veure si puc activar això aquí. Aquesta imatge que veieu aquí a la dreta és una imatge de color, una miqueta colorejada, que és el color real, i també veieu que no hi ha núvols i falten altres aspectes que sí que es veuen en aquesta aquí baixa a mà esquerra, que és potser més realista, també està una mica colorejada, però bàsicament això el que ens està mostrant, si veieu també fixeu-vos a dalt a la mà dreta, com a la part alt del Pacífic, durant la primavera de l'hemisferi nord, sorgeix aquest bloom. Aquest bloom, bàsicament,
és l'explosió de vida, la primavera de l'hemisferi nord i tota la productivitat primària que es reflecteix en què hi ha grans quantitats de pigments, que vol dir que hi ha gran quantitat de clorofila, hi ha gran quantitat de producció primària. És la vida que explota, però això a tot arreu està passant de la mateixa manera. És un organisme pulsàtil que pulsa amb una explosió durant un període relativament curt i després es recupera. I ja en parlarem, que aquest sistema d'oscil·lacions és característic del nostre planeta. I l'anomenem planeta Terra, però realment l'hauríem de dir planeta oceà, perquè a l'oceà hi ha no solament el 97% de l'aigua líquida que forma part del cicle hidrològic, i hem de pensar que nosaltres som, amb una certa variabilitat, però som 2/3 parts d'aigua, per això podem dir perfectament que nosaltres som oceà. Les 2/3 parts d'aigua són pràcticament l'oceà, i aquesta aigua de l'oceà arriba a tota la litosfera, mitjançant el cicle hidrològic, fa els ambients en què nosaltres en desenvolupament i fa també la nostra entitat, que som aigua. Però no solament conté tota aquesta aigua que forma part de la vida, sinó que conté la major part de tots els nutrients i tots els elements essencials per a la vida planetària. Per tant, de nou, insistir que som oceà. I a part d'això té aquesta capacitat reguladora que fa que gran quantitat de l'efecte antròpic s'estigui regulant gràcies als oceans. Més d'una tercera part del diòxid de carboni que va a l'atmosfera s'està anant cap als oceans. I malgrat això, la concentració de diòxid de carboni atmosfèric està pujant massa ràpid. Però més del 90% de l'excés d'energia que ha acumulat el planeta no està ni a l'atmosfera ni a la litosfera, està a l'oceà. I això s'aconsegueix malgrat l'oceà s'escalfa només una miqueta, perquè l'oceà té una capacitat calòrica molt gran i una densitat molt gran, i això fa que escalfar l'aigua, com ho sabeu, requereix molta més energia que escalfar l'aire. Bé, doncs aquí tenim també aquella era de color que s'assembla a aquesta que veiem aquí baix, però aquí dalt veurem també, a veure si això s'activa. No sé si s'ha activat. Aquesta sembla que no. Aquesta s'assembla, per l'error que sigui, aquesta no s'activa. Però s'assembla a la que hem vist abans. Aquesta de dalt és temperatura, abans hem vist color, i ara el que estem veient també és l'estacionalitat, amb l'oscil·lació de la temperatura cap a l'hemisferi nord durant l'estiu de l'hemisferi nord, després cap a l'hemisferi sud. Veieu també com les masses de gel van canviant. De nou, això és com una espècie de batec planetari. El planeta està contínuament bategant. I aquí, des del punt de vista de regulació, podem dir que és capaç de, només una petita part de l'oceà, els 2 o 3 primers metres de l'oceà, són capaços d'emmagatzemar tanta energia com l'energia que es pot emmagatzemar a l'atmosfera. A part d'això, els oceans, entre altres propietats, tenen el 87% del carboni que forma part del cicle metabòlic del planeta i segurament correspon més del 95% de l'activitat metabòlica del nostre planeta està dins dels oceans. O sigui que realment són els sustentors d'un sistema molt complex i molt estable. Com qualsevol ésser viu, el planeta també va néixer fa 4.800 milions d'anys, mitjançant una gran contracció, atracció per gravetat i... Sí, no sé, ara millor potser, sí. Gràcies. I al poc de 200 o 300 milions d'anys ja va començar a haver vida. Primer va ser una vida quimiosintètica i després es va començar a ser una vida sobretot basada amb la fotosíntesi. Va passar a ser una vida sobretot fotosintètica i a dia d'avui és un planeta autotròfic que el que té és una base sòlida que li proporciona tots els nutrients i tots els minerals que es reciclen i entren dintre l'aigua i es distribueixen de manera efectiva i amb la llum solar, l'energia solar que arriba, és un planeta totalment autosuficient. És l'únic ésser que hi ha aquí al nostre planeta que és totalment autosuficient. Nosaltres no ho som.
Cadascun de nosaltres depenem del nostre entorn, perquè intercanviem contínuament propietats i si no ho hagués entorn moriríem. En canvi, el planeta és totalment autosuficient. Però aquest planeta ha evolucionat al llarg de la seva història. Com us deia, fa 4.500 milions d'anys va començar la vida i aquí tenim un petit recull dels últims 60 milions d'anys, on bàsicament el que estem mostrant és la temperatura de la superfície del planeta, la temperatura mitjana de tota la superfície del planeta. Com veieu, i està comparada, relativa, a finals del segle XIX, que és previ al període industrial. Què és aquest punt aquí? Comparat aquí, el 1900, alguna cosa així. Com veieu, doncs, fa 60 milions d'anys la temperatura era molt més alta, 10-15 graus de temperatura mitjana més alta, perquè l'atmosfera era una atmosfera molt més densa, també, tenia molta més concentració de diòxid de carboni, de gas i de vapor d'aigua. Va anar evolucionant i, entre altres coses, ara en els últims 3 milions d'anys han hagut aquests cicles que anomenem glacials i interglacials. Fixeu-vos que aquí anem cap a la dreta del temps. Aquest seria un eix del temps al que estem més acostumats, però aquest aquí a l'esquerra és un eix del temps que utilitzen els geòlegs. I aquí el temps va cap a mà esquerra. És a dir, que aquests cicles de temperatura, que com veieu hi ha temperatures més càlides, baixa uns 4 o 5 graus de temperatura mitjana a tot el planeta, durant un llarg període glacial que dura 80.000 anys, després puja la temperatura i durant uns 15-20.000 anys tenim un període interglacial, després torna a baixar, torna a pujar, torna a baixar. Aquests cicles són el que s'anomenen els cicles glacials i interglacials i els tenim aquí reflectits a mà esquerra. Es veu, per exemple, aquí la temperatura, que un indicador de temperatura és aquest deuteronòmium, que la concentració d'aquest traçador ens dona una idea de la temperatura. I com veieu, això és fa 100.000 anys, havia un pic, fa 110.000 anys, havia un màxim interglacial, vam entrar en un període glacial molt llarg, de 80.000 anys, i ara ens toca de manera natural estar en un altre màxim interglacial. En tornem a parlar. De manera natural, la Terra està en una època càlida, una època segurament més activa, està fent com més exercici. I, com veieu, en realitat ja en parlem després, períodes molt llargs de glacials com de recuperació, de repòs, i després venen aquests períodes ràpids, intermitents, més curts, on la Terra s'activa. I això es veu no solament en la temperatura, es veu amb el CO2, el diòxid de carboni atmosfèric, es veu també amb altres paràmetres com la quantitat de pols en suspensió. Durant el final de l'època glacial, doncs la quantitat de pols en suspensió augmenta i això fa que aquests diferents factors fan que la Terra, el cicle salti durant un període interglacial més curt, doncs correspon a un moment que tenim més insolació a l'hemisferi nord i quan ja d'alguna manera ha anat creixent la quantitat de pols atmosfèric perquè durant una època glacial tot és més sec, hi ha menys pluja, hi ha més erosió i comença a haver més pols i arriba un punt que aquests dos factors fan que salti i torni a una època interglacial, aquesta època més activa. És una mica, jo vull veure com quan nosaltres comencem a fer exercici, comencem a córrer, per quina raó comencem a córrer? Perquè internament, d'alguna manera, fem que hi hagi uns processos interns de retroalimentació, però bàsicament hi ha com unes cèl·lules, el cor, unes cèl·lules mare, em sembla que en diu, o cèl·lules, no em recordo com se diuen, però que són les que activen i comença el cor a bategar més. Però que s'activin aquestes cel·les, que són les cèl·lules conductores del cor, té que haver tot un procés que ve d'una sèrie de factors. Aquí, el mateix. La Terra, de manera conscient o inconscient, aconsegueix que hi hagi una sèrie de factors que fan que hi hagi un canvi de cicle i llavors la Terra s'activa. I després comença altra vegada a entrar en una època glacial i es recupera, altra vegada, com fem tots nosaltres, a la nit descansem i després ens activem i quan cal, correm, i després tornem a descansar.
aquest tipus de procés que veiem aquí, aquests mateixos cicles, aquí els veiem dibuixats cap a l'esquerra i aquí de nou els tenim dibuixats cap a mà esquerra, o sigui, això es fa 450.000 anys i això és a dia d'avui. I com veieu, de nou aquí, és una miqueta el mateix que us ensenyava abans, una època màxima interglacial és com actualment, durant l'estiu de l'hemisferi nord, tenim relativament poc gel i tenim una zona on hi ha banquissa, algo de gel oceànic en superfície, en flotació, però la massa continental de gel és molt reduïda i, en canvi, al final, fa 15.000, 18.000 anys, al final d'una època glacial, teníem una massa de gel molt més extensa i la quantitat de gel marí arribava molt més cap al sud. Si això ho tombem, per comptes d'anar amb el temps cap a mà esquerra, el tombem, senzillament el girem i ara fem que el temps vagi cap a mà dreta, us ho ensenyo perquè això és el que podríem anomenar fisiologia terrestre. Perquè si això ho comparem amb individus que estan fent exercici i es recuperen, fan exercici i es recuperen, i comencem a mirar una sèrie de variables fisiològiques com és la diferència arteriovenosa d'oxigen o la diferència arteriovenosa de nutrients, veiem exactament el mateix. Tenim períodes on aquesta diferència augmenta i altres períodes on que augmenti la diferència arteriovenosa d'oxigen vol dir que s'extreu més oxigen de la sang perquè es fa més esport, es fa més exercici. I és el mateix, a la Terra hi ha períodes interglacials que està més activa i hi ha després períodes de recuperació, igual que qualsevol ésser viu, la fisiologia humana. Passo al segon aspecte, que està totalment connectat, l'oceà com gran connector. El sistema circulatori nostre porta i distribueix totes les propietats que necessitem per a la vida. L'oceà també distribueix totes aquestes propietats que necessitem per a la vida a totes parts del planeta. I l'aigua es trasbassa a la litosfera. En parlem de seguida. Hi ha aquest sistema circulatori i aquest sistema limfàtic, les artèries, les arterioles, els capil·lars, arriben a cadascuna de les cel·les del nostre cos, que és on hi ha la vida. La nostra vida és un cúmul de cèl·lules que estan formant molts sistemes diferents i aquestes cel·les és on està tenint lloc la nostra vida i el cúmul de totes elles és el resultat aquest màgic d'un ésser viu que és un ésser resilient, robust. L'aigua no, la sang que no arriba a les cel·les o que sí arriba a les cel·les però que no torna via les venícules, a les venes i no torna al cor, és recollida pel sistema limfàtic. Jo no soc metge, però he llegit una mica del tema, segur hi ha aquí metges que en saben molt més, i em sembla superinteressant. Aquest sistema limfàtic és com una espècie de recol·lector. En el fons és un sistema circulatori com el que té altres éssers vius, com els invertebrats o els artròpodes, que són sistemes circulatoris, però aquests són oberts, no hi ha artèries, no hi ha venes, està tot com barrejat. I l'oceà, en realitat, és un tot barrejat. Tot està barrejat, però això no vol dir que estigui tot uniforme, està molt diferenciat, en parlem de seguida, i a més hi ha grans corrents molt dominants que són com les grans artèries i les grans venes i que això fa que arribi a totes les cel·les, les més petites, que en parlem de seguida, de l'oceà. A part d'això, tenim els éssers vius, tenim un sistema nerviós que és un flux d'informació. A l'oceà també hi ha aquest flux d'informació. Nosaltres mateixos, quan viatgem, totes les espècies, tots els éssers vius estan contínuament intercanviant informació i segur que hi ha moltes més maneres d'intercanviar informació i altres propietats de les que segurament podem imaginar. Aquesta és una visió de l'oceà des de l'Antàrtida. Aquí veiem tot el que és l'Atlàntic, veiem tot el Pacífic i el gran connector és la corrent circumpolar antàrtica, que és la corrent més potent del nostre planeta, està transportant uns 200 milions de metres cúbics per segon i que es distribueix a tots els oceans. Aquí podríem estar molta estona parlant d'això, però no tenim el temps, però el que és important és que a vegades parlem de molts oceans. No, és un sol oceà que està totalment interconnectat. I això és la bellesa d'aquesta interconnexió que dona peu a una gran complexitat. També és molt important veure que una tercera part de l'aigua que ens plou a la Terra, de l'aigua que ens plou a la Terra, ens plou sobre la litosfera, sobre les masses terrestres, uns 116 quilòmetres cúbics per any.
sobretot la massa terrestre. Però la massa terrestre, els continents, només s'evaporen uns 70 quilòmetres cúbics per any. Aquesta tercera part del que plou per sobre del que... O sigui, una tercera part de la pluja que ens cau és aigua que s'evapora dels oceans. Els oceans evaporen més aigua de la pròpia aigua que precipita sobre els oceans. És a dir, que hi ha contínuament un trasbàs d'aigua dels oceans cap als continents. Si no fos per aquest trasbàs, els continents no tindríem els ecosistemes que tindríem, serien molt més desèrtics. I aquest trasbàs és molt ràpid. En només qüestió de 10 dies, l'atmosfera només conté 10 a la menys 5%, és a dir, 0,00001% de tota l'aigua que hi ha al planeta, i aquesta aigua està només uns 10 dies de residència a l'atmosfera. Està de mitjana contínuament sent trasbassada des de l'oceà cap a la Terra. Aquest oceà no és un oceà uniforme de cap manera. Igual que nosaltres no som uniformes, tenim tota una sèrie de subsistemes i si mires la sang que hi ha als ronyons o la que hi ha al cor o la que hi ha al cervell, són diferents. Doncs aquí també l'aigua, quan la mires a diferents regions, te n'adones que tens diferents propietats. Aquí tenim una secció, una manera de veure l'oceà molt característica, és el que anomenem seccions verticals. En aquest cas, una secció que va des de l'hemisferi sud a l'hemisferi nord, des de 50 graus sud fins a 60 graus nord, seguint tot l'oceà Atlàntic. I veiem aquí la fondària, aquests 6.000 metres de fondària de 50 sud fins a 60 nord. I veiem la distribució de temperatura. El primer que ens adonem és que això d'uniforme no té res. Està molt compartimentat. I si mirem altres propietats, qualsevol que us ensenyi tindrà una compartimentació diferent. I cada una de les regions, com qui diu, d'aquest oceà, en superfície, en horitzontal i en vertical, té unes característiques pròpies. I això fa que aquesta regió tingui un rol molt específic, sigui un subsistema d'aquest planeta viu, d'aquest organisme viu. I si anem veient altres propietats, no solament la salinitat, sinó ara el nitrat o l'oxigen, veiem que té espais i distribucions diferents. I quan ho mirem nosaltres en superfície, per exemple, ho mirem aquí, a prop de la superfície, entre els 0 i els 600 metres de superfície, més o menys, és el que ho mirem sobre una superfície de densitat constant, perquè ens agrada fer-ho als oceanògrafs, perquè la superfície de densitat constant és per on es mou l'aigua de manera natural, perquè li agrada l'aigua, quan viatja pels oceans, li agrada mantenir la seva densitat. Llavors, una manera de veure-ho és mirant això. Doncs veiem la fondària a la que es troben, entre 0 i 600 metres, aquí em sap greu que no distingeixen els números, però això és més o menys entre 0 i 600 metres, i aquí sí que veiem la temperatura. De nou tenim regions molt més càlides, com tot el que és el gir subtropical de l'Atlàntic Nord, i tenim regions també que són bastant més fredes, sobretot al voltant del continent antàrtic. Tenim regions amb quantitats d'oxigen dissolt molt diferent, o amb quantitats de nitrat molt diferents, i de nou apareixen tots aquests compartiments que són els que d'alguna manera, quan mirem la producció primària que té prop de les zones fòtiques, prop de la superfície dels oceans, veiem aquestes pel·lícules que veiem abans, on tenim tota aquesta vida que va evolucionant. Aquí m'agradaria fer de nou aquesta analogia que per mi és molt real. Aquí nosaltres, quan mirem el sistema circulatori d'un ésser, d'una persona humana, doncs el que tenim és un sistema pulmonar, una circulació pulmonar, que va ara ho diré malament, que va em sembla que és del ventricle dret, va als pulmons i torna a l'aurícula esquerra, i després, perdoneu si ho dic al revés, va del ventricle esquerre i va a tot el cos i torna a l'aurícula dreta. Doncs aquest sistema, el primer d'ells és el sistema pulmonar, que s'assembla molt a aquest sistema que està contínuament intercanviant gasos amb la part exterior, i aquests gasos, entre altres l'oxigen, oxigena, perquè aquest oxigen després és capaç de mantenir la producció primària, l'activitat nostra dintre del nostre cos. Doncs estic barrejant les coses sense adonar-me. Parlo de la sang o parlo de l'aigua. L'aigua una miqueta fa el mateix. Les primeres 1.000 metres de la superfície dels oceans estan en contacte amb l'atmosfera, estan contínuament intercanviant gasos amb l'atmosfera i estan circulant de manera relativament ràpida, tal com passa en
els 5 litres de sang o 6 litres de sang que tenim, doncs en qüestió de 10 segons ja han recirculat per tot, impressionant, per tot el circuit pulmonar. I triguen de l'ordre d'un minut en circular per tot el que seria l'altre gran circuit, que és el circuit basal, tot el circuit sistèmic. I aquestes són les aigües que ja no funcionen als primers 1.000 metres de l'oceà, sinó que van fins als 6.000, fins als 8.000 metres de fondària i circulen per totes les conques. Una miqueta la que us ensenyava abans des de la perspectiva antàrtica, doncs ara ho veiem, aigües que estan en superfície a altes latituds de l'Atlàntic i al voltant del continent antàrtic, s'enfonsen, viatgen per tot el planeta, el que s'anomena la cinta transportadora global o la global overturning, la circulació de volteig global, aquesta que s'enfonsa, l'aigua circula en fondària i a poc va aflorant fins a tornar a la superfície. S'enfonsa amb un batec de qüestió de setmanes. Batega a l'hemisferi nord, aquí a l'Atlàntic nord. L'Atlàntic nord ho fa perquè és molt salat, evapora més del que precipita. Llavors, al ser salat, quan es refreda l'aigua a l'hivern, aquesta aigua d'altres latituds de l'Atlàntic nord s'enfonsa, en qüestió de poques setmanes, un gran batec, pam, és el cor. I després ja, a poc, el cor se va omplint, i després, pam, torna a bategar. I ho fa poques setmanes a l'hemisferi nord i ho fa en poques setmanes al voltant de l'Antàrtica. Són dos batecs, pam, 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 pam. I la Terra ha anat variant també depenent a vegades de quin dels dos batecs domina. Aquesta és una mica l'evolució paleoclimàtica que es suposa que ha tingut la Terra. Però aquests batecs el que fan és que s'enfonsa l'aigua fins al fons, circula i després a poc va pujant al llarg de centenars d'anys. I aquest pujar és gràcies als vents. De la mateixa manera, em fa gràcia pensar-ho també, quan nosaltres bateguem, si vosaltres us poseu aquí la mà, us sentireu el batec. Però si us poseu la mà al ronyó o us poseu la mà a un altre lloc, no sentireu el batec. Perquè a prop del cor sí que el sentim, el batec, però quan se'n va ja lluny ja no se sent. Per què? I com la sang torna? Doncs la sang torna en el que s'anomena un moviment peristàltic. Hi ha contraccions que només deixen que la sang vagi en una direcció i això s'aconsegueix gràcies a nosaltres que ens movem. Si nosaltres tenim un braç enguixat molt de temps i no es mou, s'acumula l'aigua, s'acumula la sang i s'infla. El que hem d'estar és contínuament movent-nos, i això una mica és el paper que té el vent dintre els oceans. I aquí em sembla interessant que aquí tenim grans circuits que són transoceànics o globals i aquesta energia entra dintre els sistemes per al vent o pel refredament, però aquesta energia es va fraccionant. Aquests girs transoceànics es van fraccionant en girs cada vegada més petits. I llavors parlem del que són girs mesoscalars, de l'ordre de centenars de quilòmetres, girs submesoscalars, ja són paraules tècniques, però bàsicament el que ve a dir és que tenim remolins cada vegada més petits, remolins cada vegada més i més petits, i fins on arriben, ara us ensenyaré, arriben fins a aquesta mida que són remolins de l'ordre d'uns pocs centímetres o uns pocs mil·límetres. És el que s'anomena l'escala de Kolmogorov, són els remolins més petits. Perquè cada vegada que el remolí distribueix, es trenca amb uns remolins més petits, dintre d'aquest procés hi ha una petita dissipació d'energia en forma de calor. Quan els remolins són tan petits ja intenten trencar-se, què passa? Que ja no tenen energia suficient, una concentració d'energia, densitat d'energia suficient com per trencar-se, perquè el que farien es dissipen en calor. Llavors els remolins més petitonets que hi ha són aquests remolins de l'ordre d'un centímetre aproximadament. Aquests remolins duren potser només un segon, o una fracció de segon, o uns pocs segons, depenent. I diries, aquí dintre hi ha de tot. Hi ha fitoplàncton, hi ha bactèries, hi ha virus, hi ha tota la vida. I diries, bueno, i per mi aquestes són les cel·les del planeta. I diries, com pot ser si només duren un segon? Però per un virus que té una vida d'unes hores o un fitoplàncton que té una vida d'uns dies, un segon és més de l'estona que estem nosaltres en aquesta sala compartint. És la seva vida, és la seva producció i la seva evolució. Doncs aquestes són les veritables cel·les del nostre planeta. Aquí, si després tenim temps, us ensenyaré, això és un servei que hi ha a Copernicus de la Unió Europea, on podríem veure tota aquesta connectivitat, tota aquesta distribució, tota aquesta variabilitat, la podríem veure pràcticament en temps real.
Són models que utilitzen totes les dades que hi ha i tracten de fer una aproximació a la realitat. No és la realitat, però és una bona aproximació. I veuríem, per exemple, aquí el que estem mostrant és el que s'anomena l'altura del mar sobre el geoide terrestre. Hi ha regions on està més alta i regions on n'hi ha més. I entre altres coses, us ensenyava per això, veieu moltes taquetes de més verd o més blau. Tot això són remolins mesoscalars, d'aquests de l'ordre de centenars de quilòmetres que us comentava abans i que estan sent modelats amb un model i amb les dades reals dintre aquests patrons que hi ha grans patrons de circulació com els que comentàvem abans, que són aquests tipus de patrons de circulació i aquesta corrent que hi ha per aquí. Bé, això si tenim temps al final en parlarem. Bé, doncs he tractat molt ràpidament de fer un resum del que seria l'escenografia que s'estudia durant molts anys d'una carrera, però aquí m'agradaria dedicar una estona a parlar sobre les dues crisis que estem patint, degut a la sobreexplotació del nostre planeta, i després una breu reflexió potser més personal i potser també es podria dir més filosòfica i potser no tan rigorosa, però que em sembla important compartir sobre com nosaltres podem afrontar aquesta situació. Les dues crisis, quan parlem de canvi global, normalment podem parlar de moltes coses, però des del punt de vista de l'evolució del planeta estem parlant de la crisi mediambiental i de la crisi climàtica. La crisi mediambiental, sobretot, és que hi ha una degradació dels ecosistemes naturals, dels ecosistemes bé sigui terrestres o bé sigui marins. La salut, la productivitat, la capacitat d'autoregular-se d'aquests ecosistemes està sent degradada perquè estem o bé erosionant els sistemes o degradant o contaminant o desnaturalitzant tots aquests sistemes de moltes maneres i aquests són alguns dels exemples d'aquestes fotos. I això té un gran impacte sobre la salut d'aquests ecosistemes i en particular sobre la biodiversitat que hi ha en aquests ecosistemes. Després en parlarem. Hi ha una gran pèrdua de biodiversitat. Estem parlant d'una gran extinció planetària degut a que aquests ecosistemes hi ha espècies que no poden sobreviure a aquests canvis. A part d'això, em sembla que és molt important parlar que també aquesta crisi mediambiental impacta sobre la salut de les persones. I hi ha aquest concepte que es parla de solastàlgia, que ve de la paraula solàs, que vol dir pau. No sé si l'origen ho hauria de mirar, és llatí, però en anglès vol dir pau, la pau i llavors és una pèrdua, àlgia, una pèrdua d'aquesta pau. És la pèrdua del benestar i pau derivada de la degradació d'aquesta llar, d'aquest entorn que vivim. Que s'assembla bastant a aquest concepte d'ecoansietat, però no és ben bé el mateix. Una cosa és la pèrdua de la teva pau interior perquè estàs visquent en un lloc que ja no t'hi sents com casa teva i l'altra cosa és pensar, tenir una ansietat perquè en quin serà el teu futur, aquesta ansietat cara al futur. I això és el resultat de l'activitat antròpica, malgrat els éssers humans som una molt petita part de la vida planetària. Aquí, per exemple, veiem amb gigatons, un gigaton és 10 a la 12 tonelades, en aquest cas de carbó, i veiem que hi ha al nostre planeta de l'ordre d'unes 70 gigatons de carboni estan dins les bactèries, o les plantes són 450. Els éssers vius som 0,06 gigatons de carboni, i malgrat això som la causa que el nostre planeta estigui patint una gran extinció. S'estima que al voltant del 10% de totes les espècies estan en aquest moment en perill d'extinció i un 60% de la població de vertebrats ha disminuït des de l'any 1970. I de manera natural, estem patint. Ja parlem d'aquests grans amenaces a la biodiversitat, que són el canvi de l'ús de la terra, a la pol·lució, la sobreexplotació, per pesqueries o per el que sigui de pesqueries gens sostenible, de la pesca, per el canvi climàtic, que també crea una sèrie d'impactes sobre l'entorn, i per també aquesta invasió d'espècies.
I a vegades es parla de que s'estan sobrepassant tots aquests límits. Aquí, per exemple, parlem d'aquests límits a la superfície dels oceans, perdó, de la Terra, els oceans, hi ha altres límits, no? Per exemple, el que són els coralls, la vegetació terrestre, la biodiversitat, etc., quins estan sent en aquest moment sobreexplotats. I la part vermella mostra que molts d'aquests indicadors estan ja bastant sobreexplotats. En realitat n'hi ha pocs que estan poc amenaçats, i una d'elles és les espècies en extinció, que només un 10% de totes les espècies, però Déu-n'hi-do, estan en perill d'extinció. Ara en tornem a parlar després tornarem un moment a això. Però m'agradaria ara parlar breument sobre la crisi climàtica, que ve de la mà d'aquesta. La crisi climàtica, de nou, ve sobre una manera excessiva d'utilitzar els recursos del nostre planeta, una forma no harmònica de viure en el nostre planeta. Hi ha dos factors que convé diferenciar. Un és el que són els gasos hivernacle, en parlem de seguida, que són els gasos d'efecte hivernacle que s'introdueixen a l'atmosfera, i l'altre és la capacitat de reflexió de l'energia solar, que és el que s'anomena l'albedo. Si nosaltres imaginem el Sol i ens posem al Sol i veiem la Terra, hauríem de pensar que la Terra ocupa una molt petita part del firmament que veu el Sol. Però, malgrat això, li arriba una energia solar molt important. I aquesta energia solar que arriba a aquest puntet que està del Sol, que és el firmament del Sol, representa, un cop les distribuït al llarg de tot l'any i les distribuït al llarg de tota la Terra, representa que ens estan arribant 340 watts per cada metre quadrat. D'aquests 340 watts, degut a l'albedo, degut a aquesta reflexió, bé sigui els núvols, que reflecteixen, quan més blancs són, més reflecteixen, o bé la Terra, el gel reflecteix gairebé tot, els deserts també reflecteixen gairebé tot, en canvi els oceans foscos absorbeixen, la jungla també absorbeix molta d'aquesta energia. Doncs, degut a aquesta reflexió, es reflecteixen uns 100 watts per metre quadrat, aproximadament una tercera part, una mica més d'una tercera part. D'aquests, és a dir, 340 menys 100 són uns 240. Aquests 240 watts per metre quadrat el que fan és s'escalfen la Terra. La Terra s'escalfa i s'escalfa fins a assolir una temperatura que, com un cos negre, el que fa és irradia, igual que fa el Sol. El Sol irradia perquè té una certa temperatura, 6.000 i pico graus, per tant irradia sobretot amb una longitud d'ona molt curta, és on està la seva principal radiació, i aquesta és la que ens arriba a la Terra, és una longitud d'ona curta, i aquesta, l'important és que travessa molt fàcilment l'atmosfera. En canvi, la Terra només s'escalfa uns 300 graus Kelvin, molt menys, i també irradia, aquesta escalfor la irradia cap a fora, però com està molt més freda que el Sol, ho irradia amb una longitud d'ona molt més llarga. I aquesta longitud d'ona més llarga és fàcilment atrapada per l'atmosfera. Aquí és una miqueta l'esquema que parlava fa un moment, ara no us espanteu, però aquí tenim l'energia solar que arriba, part d'aquesta energia solar és reflectida pels núvols, la part que no és reflectida travessa, arriba a la superfície del planeta i part és reflectida pel gel i pels deserts, i el resto s'incorpora, que és l'energia solar que ens ha arribat, menys la part que és reflectida per l'atmosfera, menys la part que és reflectida per la Terra. Això és bàsicament, no feu massa cas de les equacions si no esteu massa acostumats, però bàsicament aquests números el que volen dir és això, és un concepte molt senzill. Llavors, això és l'energia que incorpora la Terra i la Terra s'escalfa, i llavors emet aquesta energia, aquest d'Earth. Què passa? Doncs que aquesta energia, part important, és absorbida per l'atmosfera, i l'atmosfera què fa? S'escalfa quan ho absorbeix. I al seu temps, quan s'escalfa, la meitat, com l'atmosfera és com una pel·lícula fina que està sobre tot el planeta, la meitat ho irradia cap a l'estratosfera i l'altra meitat ho irradia de volta. Llavors, aquesta meitat si veieu aquest la part que s'absorbeix és multiplicat pel factor que absorbeix, per gamma en aquest cas. I la diferència és el que torna a l'estratosfera. Doncs aquest gamma, la meitat se'n va a l'estratosfera perquè l'atmosfera s'ha escalfat, la meitat va cap a l'estratosfera i l'altra meitat torna cap a la Terra degut a la presència de gasos hivernacle, en aquest cas, sobretot de diòxid de carboni, també de vapor d'aigua, etc.
Ara bé, aquí l'important és aquest factor, que el que irradia la Terra, la meitat torna a la Terra, degut a aquest factor gamma, que aquest factor gamma, bàsicament, el que em diu és la quantitat de gasos hivernacle que tinc. Quan jo tenia, a l'època preindustrial, aquest factor gamma era 0,375, és a dir, un 37,5% de l'energia que irradiava la Terra de volta cap a l'espai era absorbida per l'atmosfera. Fa uns anys havia passat del 37,5 al 38,8 i per finals d'aquest segle està estimat que estarà al voltant del 41%. Aquesta diferència, que sembla petita, del 37 al 41%, fa, quan fem uns càlculs molt senzills, suposant que l'albedo, és a dir, aquesta reflexió no està sent modificada, suposant que això no està sent modificada, és a dir, que sempre hi ha un factor d'un 30%, del 30% de l'energia solar és reflectida, és a dir, el 30% de 340 watts són 100 watts i aquests són reflectits. Suposant això, ens trobem que això és constant, que és més o menys la realitat, no del tot, però més o menys la realitat, ens trobem que degut a l'increment de gasos hivernacle, la temperatura mitjana del planeta, ara us explicaré què són aquestes dues primeres línies, però no en feu cas. Degut a això, amb un valor realista de la reflexió i un valor realista dels gasos hivernacles, a l'època preindustrial la temperatura mitjana del planeta era 13,8 graus centígrads, mitjana de tot el planeta, sobretot a la superfície i sobretot l'any. A dia d'avui estem sobre els 15 graus i a finals del segle estarem sobre els 17-18 graus, depenent de la quantitat de gasos hivernacle, és a dir, del factor gamma, de la quantitat de gasos hivernacle que nosaltres fiquem a l'atmosfera. L'atmosfera és molt important. Fixeu-vos, si no hi hagués reflexió, és a dir, si tota l'energia del planeta, l'energia solar arribés sense cap reflexió, els 340 watts per metre quadrat arribessin i no hi hagués atmosfera, la temperatura mitjana del planeta seria 5,6 graus. Això no és el cas, no? Però només per tenir una idea. Si no hi hagués atmosfera i es reflectís aquests 100 watts per metre quadrat, però no tinguéssim l'atmosfera tan beneficiosa que tenim, que gràcies a aquesta atmosfera és que va evolucionar la vida al nostre planeta, no? Perquè, entre altres coses, va ser capaç de retenir la quantitat d'aigua que hi ha al planeta, doncs amb això la temperatura seria de 17 o 18 graus sota zero. Seria un planeta gelat, seria inviable la vida aquí, o seria una altra vida molt diferent de la que estem acostumats. L'atmosfera és important i és necessària. El que passa és que aquest petit, entre cometes, petit increment d'aquest factor gamma, degut sobretot del diòxid de carboni, fa que la temperatura estigui canviant dramàticament. Sembla poc, 1,3 o 1,4 graus és el canvi que estem experimentant a dia d'avui. I el canvi serà de 3 o 4 graus si no canviem les coses. I aquest canvi de 3 o 4 graus vol dir mitjat sobretot al planeta. Hi ha zones, les zones tropicals, on gairebé no augmentarà. Augmentarà només una miqueta, perquè no pot augmentar gaire més, perquè l'energia que arriba de seguida s'evapora, torna en forma de calor latent a l'atmosfera, s'evapora. En canvi, en altres regions, les regions temperades i les altes latituds, aquestes s'estan escalfant molt més. No s'estan escalfant ni 2, ni 3, ni 4, sinó que s'estaran escalfant 10-15 graus de temperatura. Això és un canvi dràstic. Amb un model tan senzillet reflectim molt bé el que està passant. I això per què? Perquè els dos factors principals són aquests, la reflexió i l'albedo, i els gasos d'hivernacle. Per què això és tan important? Doncs per els gasos d'hivernacle, de nou, per insistir, perquè si aquí, aquesta és la imatge que us he ensenyat al començament, on veiem com ha canviat la temperatura del planeta en els últims 60 milions d'anys. Abans no ho he dit, perdoneu, però aquí tenim una escala que va de 60 a 10 milions d'anys, més o menys. Després tenim els últims milió d'anys i després tenim els 20.000 anys. O sigui, hi ha un canvi d'escala. Segurament que alguns us heu dit, però disculpeu que no ho he dit. I aquí tenim bàsicament el mateix, però tenim la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera. Com veieu, són pràcticament calcats. I això és perquè aquest model radiatiu, on el diòxid de carboni era tan important, on la concentració de gasos d'hivernacle a l'atmosfera era tan important, és realment un model que reflecteix molt bé el nostre planeta. Què ha passat fins ara? Que aquests canvis de gasos hivernacle i aquestes oscil·lacions, recordeu aquestes oscil·lacions són els interglacials, glacials, que pujava el diòxid de carboni a l'atmosfera i baixava.
Pujava i baixava, i per tant el planeta s'escalfava i es refredava. I pujava i tot això era natural, el sistema ho fa de manera natural. Quan augmenta el diòxid de carboni a l'atmosfera és perquè la circulació d'aquestes que parlàvem abans es torna molt més activa i llavors les aigües fondes, que són més riques en carboni dissolt inorgànic, arriben a la superfície i això, per una pressió, equivalència de pressió entre els gasos, el carboni, el diòxid de carboni i el carboni inorgànic, fa que s'alliberi carboni cap a l'atmosfera, diòxid de carboni. Llavors, de manera natural, quan s'activa, quan l'individu planetari fa més exercici, l'aigua circula més ràpid, arriba més carboni a la superfície, augmenta la concentració de carboni i hi ha més vida, s'escalfa el planeta i hi ha més vida. I això era de manera molt natural i tots aquests cicles són naturals. Ara, el que passa és que, fixeu-vos, el diòxid de carboni estava entre 180 i 280 parts per milió en els últims 3 milions d'anys, aquí no ho mostro, però aquí són 800.000 anys només, i ara, des de començaments del segle passat, hem començat a pujar i ara ja estem a les 405, 410 parts per milió. Hem passat de les 280 a les 405, 410. Això fa que aquest factor gamma, aquest efecte hivernacle, el greenhouse factor, el factor hivernacle, hagi passat del 37,5 a pràcticament el 39%. I aquest canvi és el que fa que la temperatura, que ja, fixeu-vos, aquí la temperatura havia assolit un màxim fa 1.000 anys, fa 500 anys, o 800 anys, i ja començava a baixar, a poc a poquet, ja havíem passat el màxim interglacial, ja estàvem lentament entrant en una època glacial, però no, ara, degut a aquesta pujada, aquests últims 100 anys de pujada de diòxid de carboni, doncs fixeu-vos com ha pujat la temperatura, i com pujarà, ara en parlarem de seguida. Aquí, molt ràpidament, els gasos que intervenen en aquest canvi climàtic són sobretot el diòxid de carboni, que és aquesta línia púrpura, o color que sigui, violeta, no sé. I a part d'això tenim el metà, l'òxido nitroso, etc. En tenim uns quants, no? Tots ells el que fan, fixeu-vos, els últims anys, cada vegada n'hi ha més, i el que fan és que augmenten aquests watts per metre quadrat, era aquesta reflexió de tornada que havia des de l'atmosfera cap a la Terra. Aquest excés, degut a que ja estem per sobre els nivells preindustrials de 280 parts per milió, el que hagi augmentat aquesta quantitat de gasos hivernacles fa un excés de radiació de tornada. I aquests són els números que estem aquí. Estem avui dia, degut a la contribució del diòxid de carboni, uns 2 watts per metre quadrat, i en total, quan els sumem tots, tenim uns 2,5 watts per metre quadrat. Aquí hi ha alguns factors que m'agrada puntualitzar. Aquests pics cap a sota, és a dir, està arribant menys energia solar, són deguts a grans erupcions que han afectat tota l'atmosfera i han cobert gran part de l'atmosfera del que són aerosols a la troposfera. I aquests aerosols el que fan és refreden perquè reflecteixen l'energia solar. I fixeu-vos, però duren poc, no? I fixeu-vos que durant aquests anys, els anys finals del segle passat, també això va baixar, hi havia una reflexió important per una introducció d'aerosols troposfèrics. Sabeu quins eren aquests aerosols? Era l'utilització de carbó. El carbó s'utilitzava per escalfar, però generava molts aerosols que tenen un impacte molt important sobre la salut. Per tant, es van prohibir i ara s'estan tornant a utilitzar degut a la crisi energètica. Però bé, el resultat en total és que l'energia aquesta cada vegada està augmentant. Bé, aquí de nou una mica tornant a sobre quins són els escenaris futurs. Els escenaris futurs és el que s'anomena, depenen d'aquestes SSP. Quan busqueu els models i mireu les projeccions, diran la SSP 2,5, la SSP 6,5, la SSP... Aquests 2,5 o aquests 4,5 són aquests watts per metre quadrat que hi ha en excés. O sigui, directament ens diuen si a finals d'aquest segle assolim 4,5 watts per metre quadrat,
amb una sèrie de condicionants, no sé si tan senzill, però bàsicament, per fer-ho senzill, jo tampoc no m'ho sé de memòria, però bàsicament són normalment que si a l'any 2050 o l'any 2100 s'arriba a aquest excés de radiació de retorn, degut a l'atmosfera, de 4,5, de 6,5, de 7, de 8,5. A dia d'avui, un valor bastant raonable són aquests 4,5, hi ha tant de bons que decidim només amb els 4,5, i això estaríem, segons aquest model, estaríem al voltant dels 2 graus. Veieu? Aquests són els 4,5. Al voltant dels 2 graus d'escalfament a finals d'aquest segle. Però el que passa és que cada dia, cada any, estem batent rècords d'emissió de diòxid de carboni a l'atmosfera, excepte durant la pandèmia, però cada any tant se'n fum, no? I pensem que hi haurà solucions, que n'hi han d'haver, n'hi hem de trobar, però això és només el símptoma que estem sobreexplotant. I si no caurà per aquí, caurà per un altre lloc. És la realitat. I llavors, depenent de quin escenari d'aquests, doncs tenim un increment de temperatura. I això té molts efectes, però entre d'altres té que quan augmenta la temperatura es desfà el gel continental que va parar a l'aigua i també l'aigua que és més calenta s'expandeix. I això fa que pugi el nivell del mar. I aproximadament aquests 2 factors van la meitat cadascun, el resultant és la pujada del nivell del mar, que són uns 4 mil·límetres cada any a dia d'avui. Per tant, a finals d'aquest segle estarem parlant de l'ordre d'1 metre de pujada de nivell del mar, però per l'any 2300 estarem parlant de l'ordre de 10 metres. O sigui, estem realment hipotecant el nostre planeta per les generacions futures. Aquest és el concepte de nou, tornant al començament i les reflexions finals, aquest concepte que hi ha països, sabem i no cal dir els noms, el senyor Trump i tots aquests que només es miren el seu malic i diuen aquí i ara, no em preocupo ni de la meva gent, ni del resto del món, ni de les meves generacions futures, perquè tant se me'n fum. Jo el que vull és, no sé, la meva golotria i el meu egoisme. Doncs això tindrà un impacte extraordinari. Només per tenir uns números, la superfície de la temperatura d'Europa ja ha pujat 2,5 graus, estem parlant del continent, ja ha pujat 2,5 graus. Quan mirem la superfície planetària estem en aquests 1,4 graus, perquè les zones marines s'escalfen molt menys que la zona terrestre. I aquestes són algunes projeccions de canvi de temperatura o de canvi no m'hi veig gaire, de precipitació. És que m'han d'operar de catarates molt dret. I estem una mica despistadets. Bé, i la quantitat de gel àrtic o la pujada al nivell del mar. I un interessant això de la precipitació, que com l'aire està més calent, l'aire ja està més calent, doncs l'aire té més capacitat d'emmagatzemar aigua. Per tant, el cicle hidrològic com vapor d'aigua. I llavors el cicle hidrològic s'està incrementant. El que passa és cada vegada més irregular, més intermitent i més distribuït de manera més irregular. I ara les zones d'altes latituds i les zones tropicals tindran més aigua, però tota la franja, diguem, subtropical estarà més seca. Molt ràpidament, aquí veieu com està disminuint l'extensió de gel polar al febrer. Recordeu que el febrer és l'hivern de l'hemisferi nord. Per tant, aquí fins i tot l'hivern està disminuint i el febrer durant de l'hemisferi sud, que és durant l'estiu de l'hemisferi sud, per sort, Antàrtica era bastant estable. Aquest any ha tingut una davallada important, esperem que sigui una cosa puntual, perquè aquí és on hi ha la gran quantitat de gel al nostre planeta, gel continental, que si això es comencés a desfer, realment tindríem un canvi totalment de situació. Aquí veiem la distribució al llarg de l'any, des de gener fins a desembre, de diverses variables de temperatura, anomalia de temperatura, en aquest cas referit entre 60 sud i 69, relatiu entre el 91 i el 24. Referit al 91. Relatiu to 1991.
I aquests són els canvis referits al 91. O sigui que aquests colors, diguem que no tenen canvis, aquests colors grisos més foscos són de l'any 91. I després, quan són més clarets, estem més a prop del dia d'avui. I el que veiem és que al voltant del 0 tenim la... Perdó, ho he dit malament. És la mitjana entre el 91 i el 24. O sigui, hem calculat la mitjana entre el 91 i el 24 i aquest és el 0. Per tant, els anys inicials, 90 i el 2000, estan per sota de la mitjana. I els anys finals, aquests anys més clarets, l'any 2010, 2020, estan per sobre la mitjana. Aquí el que volia sobretot enfatitzar és com l'any 23 i el 24 s'han sortit d'aquest núvol. Sembla que el canvi està anant massa ràpid en tots els paràmetres. Llavors, això realment és bastant preocupant. Hem de mirar-ho com que potser era una situació on hi havia algunes patrons atmosfèrics de teleconnexions que estaven d'alguna manera causant això, però esperem que això no vagi a més. On són les opcions? Les opcions, sens dubte, que passa per la enginyeria. Hem de desenvolupar formes de captar el diòxid de carboni que l'atmosfera, en parlaré de seguida per què. O potser també de refredar mitjançant fórmules de reflectir l'energia solar. Però, òbviament, això és la punta de l'iceberg, perquè això sí és una forma de vida insostenible que es manifesta amb això. Si arreglem això, és com posem un parxe, però cada vegada estem més malalts. És la realitat nostra. Llavors, a part d'això, han d'haver mesures d'adaptació i mitigació. Tots els països en desenvolupament, aquestes últimes cumbres, Conference of the Parties, el COP25, COP26, tots aquests, el que demanen els països ja més en desenvolupament més afectats, diuen, no, i això ja està fet, vull dir, ja ho estem patint. Nosaltres heu d'ajudar a adaptar-nos i a mitigar, i heu de fer una inversió, els països que han causat aquest problema han de fer una inversió molt important en això, i això és la realitat, també s'hauria de fer. Però sobretot penso que s'ha de treballar molt en la prevenció, un canvi d'actitud, perquè si no, el que us deia, estem posant contínuament parxes. Aquesta és una altra pàgina que no crec que tinguem temps, però que també us recomano perquè hi ha totes aquestes sèries temporals que després tinc entès que això surt a YouTube, ho podeu veure i recuperar-ho i veureu com entrar a aquestes pàgines, són bastant fàcils d'utilitzar. Hi ha totes aquestes sèries temporals contínuament actualitzades que us he mostrat. Hi ha altres coses, el que us comentava abans de la distribució més irregular del cicle hidrològic. Hi ha regions, tota la regió subtropical, que cada vegada estarà més seca, especialment a la zona mediterrània, i en canvi a altes latituds i baixes latituds hi haurà més precipitació. Són els models. I després tot el que són les pertorbacions molt grans, aquestes extratropicals de l'ordre de 1.000 quilòmetres o més, sobretot s'estan intensificant a el que és l'hemisferi sud perquè és on hi ha més aigua. Després això no parla de les pertorbacions més petites, tipus la Dana i tot això, que aquí segurament que estan més distribuïdes arreu del planeta, la intensificació. Per què és important això? Perquè si estem pujant a poc el nivell del mar, diries, bueno, aquests mil·límetres o aquests centímetres no ens afectaran, però si a sobre d'això cada vegada tens tempestes més intenses, doncs això té un problema. Aquí em sembla molt important parlar sobre la inèrcia del sistema. El sistema, què passa? Que aquest diòxid de carboni que hem introduït a l'atmosfera té un temps de vida, de nou torno a comentar que depèn aquesta quantitat de gasos hivernacle que estem introduint, depèn del nostre estil de vida, el que anomenaven els SSP, els Socioeconomic Shared Pathways, aquestes rutes socioeconòmiques compartides que estem fent, esdevenint com humanitat. I el resultat serà depenent d'això. Aquí el que és important és que el temps de residència del carboni i d'altres gasos hivernacle és molt llarg. És a dir, que encara que a dia d'avui deixéssim d'emetre diòxid de carboni, el diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera durarà de mitjana uns 50 anys, encara més. Per exemple, aquí un model molt senzillet de ja fa 20 anys mostra que imagineu-vos que jo entre l'any 2000 i el 2100 estic
emetent diòxid de carboni a l'atmosfera i el 2100 deixo d'emetre, zero. A partir d'aquí, zero. És el que s'anomena emissions acumulades. Ha anat acumulant i el 2100 ja em planto i he aconseguit que no hi hagi més. Malgrat això, el diòxid de carboni que hi hauria a l'atmosfera anirà pujant fins al 2100, però després no s'anirà a zero, anirà baixant molt lentament. I tots aquests valors són molt per sobre dels valors preindustrials. És a dir, tindrem molts segles on estarem rebent molt més calor, molta més energia. I això reflectirà en que l'energia que s'està acumulant dins l'oceà anirà cada vegada augmentant més, l'oceà acabarà escalfant-se. A dia d'avui, la temperatura mitjana de l'oceà que ha augmentat respecte a l'època industrial és de l'ordre de 0,1 graus. 0,1 graus. Perquè té aquesta capacitat d'emmagatzemar, però si això segueix així, al final no 0,1, sinó 1 o 1,5 graus s'haurà escalfat els oceans. I això tindrà un impacte sobre l'atmosfera s'escalfarà molt i després, fixeu-vos, les escales aquí són diferents, seguirà escalfant però menys. La major part del calor seguirà anant als oceans. I això, entre altres coses, farà que la pujada al nivell del mar se'n vagi als 10 metres o per sobre. Ai, he apretat el que no tocava, aquí. Bé, aquí un aspecte important, i amb això crec que ja gairebé acabo aquesta part, és que una part de l'energia que està entrant al planeta, que és aquesta energia que està entrant des de l'atmosfera, la Terra, a diferència del que us deia abans, està emetent una part bastant menor del que està emetent. O sigui, no és que, el que us explicava abans, és que aquell model radiatiu és que l'energia s'incorporava a la Terra i la Terra l'emetia de seguida. Això és com si tota l'energia s'acumulés a la superfície de la Terra. Però la realitat és que molta d'aquesta energia s'està distribuint amb escales temporals de l'ordre de dècades o segles, s'està distribuint pels oceans. És a dir, els oceans s'estan escalfant a poc, però com no estan a la superfície no tenen temps d'emetre aquesta energia cap a l'atmosfera. I això fa que l'energia que estigui arribant al planeta estigui comparat amb l'any 2004, això és en relació a l'any 2004, aquesta energia que està arribant al planeta està augmentant, però l'energia que està emetent està augmentant molt més lentament. Això és un desbalanç, que vol dir que aquesta energia, aquest desbalanç d'energia, s'està acumulant a l'oceà. L'oceà l'està regulant, però no sabem quin serà, i per això és tan difícil fer aquestes prediccions, perquè la forma que l'està acumulant i l'està distribuint és molt difícil de preveure i com serà l'evolució del sistema davant aquesta distribució. És molt difícil de fer previsions, però bueno, aquesta és la realitat. I ja acabo amb aquesta última secció. Quanta estona tenim més? Ja porto una hora. Bé, aquí us faré 4 reflexions. Aquí la Terra ha patit moltes revolucions i crec que estem en el moment d'una nova revolució, la revolució col·laborativa. I això jo crec que tots en som conscients. S'ajunten possibilitats, s'ajunten les Nacions Unides amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, Europa amb el Green Deal, ara també hi ha tota una sèrie d'amenaces, però també a totes aquestes accions top-down dels estats i totes les agrupacions transnacionals i internacionals, doncs hi ha tota una moguda i ho estem veient a dia d'avui, la gent reacciona. Quan parlem de Palestina, la gent reacciona. Quan parlem de crisis climàtiques, la gent reacciona, no? La gent s'ho creu i hi ha moltíssima gent que es mou en el seu dia a dia i s'ho està creient. Llavors, aquestes dues conjuncions fan que sigui una oportunitat. Aquest és un concepte de sobreexplotació i no m'entretindré, però bàsicament vol dir que hi ha el dia, és el que es diu la sobreexplotació del planeta, i si busqueu Overshoot Day, hi ha una pàgina web que ho explica, però el primer d'agost ja hem sobreexplotat el planeta. Tot el que estem gastant entre agost i el desembre ho estem d'alguna manera hipotecant les generacions venideres. I aquesta sobreexplotació ve sobretot de Nord-amèrica, Austràlia, Europa en menor mesura i en canvi hi ha altres països d'Àfrica on exploten menys del que els correspon. Llavors, aquí penso que la reflexió és que ens hem de plantejar que no és que, quan parlem de desenvolupament sostenible, no ho hem de mirar des de la perspectiva antròpica de que tenim un jardinet i l'hem de cuidar, i que estigui cuidadet i que estigui maco. No, ens hem
ens hem de plantejar des de la perspectiva de que som part d'aquest tot. No? I això em sembla que s'ha de veure com una gran oportunitat, perquè, i aquí faig aquestes reflexions, aquest ésser part és un compartir de manera plena, és un compartir intel·lectual quan parlem del nostre coneixement de l'entorn, és un coneixement que va més enllà d'una part totalment cerebral i nerviosa, és una part vivencial, estem totalment, contínuament intercanviant informació en el nostre entorn. Una persona amb Alzheimer que és capaç de tocar el piano perfectament, tota aquesta informació que no està només al nostre cos, o avui en dia amb totes les tecnologies que hi ha al nostre abast. Nosaltres anem més enllà del nostre cos, anem a tot el planeta, però sobretot la vida com a procés. Nosaltres estem contínuament intercanviant no solament informació, intercanviem energia, intercanviem també matèria, intercanviem segurament moltes propietats que no som capaços de percebre, i això ens parla que nosaltres som part d'aquest planeta, d'aquesta perspectiva que formem part d'una vida planetària. També m'agrada molt aquest concepte d'enaction, environmental action, que és un concepte ja antic, però que aquesta paraula s'ha utilitzat fa poc, que bàsicament ve a dir que la realitat és la que nosaltres experimentem. En la mesura que som capaços d'experimentar aquesta realitat d'una manera més plena, la realitat s'expandeix. És una realitat molt més bonica que si l'experimentem d'una manera més limitada. L'experimentació de la realitat cognitiva és limitada, perquè la nostra cognició i el nostre coneixement és molt limitada. Nosaltres, per tant, crec que hem de tractar d'augmentar aquesta percepció. I tot això ho poso des de la perspectiva inicial, de que som oceà, i el fet de comprendre i incorporar aquesta actitud de que som oceà i que formem part d'aquest planeta i no som els cuidadors del planeta, sinó que en som part, crec que és l'actitud aquesta de compartir i de treballar de manera col·laborativa. Alguns de vosaltres segurament que vau llegir als anys 60 i 70 l'Eric Fromm. Eric Fromm era un psicoanalista espectacular i us recomano, ara amb ulls segurament més madurs, que torneu a agafar el llibre aquest, L'art d'estimar, és una precisitat. I l'Eric Fromm, una de les coses que diu al començament, és que la principal angoixa de la persona humana és la solitud, que tots experimentem en un moment o l'altre, l'experimentem i no ens sabem com desfer a vegades d'aquesta solitud. I això ens ve de la pèrdua de la connexió amb la natura, degut a aquesta supremacia cognitiva que tenim nosaltres. Aquesta supremacia cognitiva ens individualitza, ens fragmenta i perdem la connexió amb el tot. Llavors, aquesta recuperació d'aquesta connexió. I això per què? Perquè fer una revolució col·laborativa per la natura és una gran oportunitat. És a dir, jo estic treballant amb altra gent, estic connectant-me amb altra gent i a més ho faig connectant-me per allò que penso del que formo part i del que pertanyo. Llavors és aquest doble avantatge. Em reconnecto, m'expandeixo i ho faig per això, per allò que vull que sigui d'una altra manera. Llavors aquí hi ha aquesta cosa, la col·laboració és un efecte multiplicador. I bé, i això, on va tot això? Va en el sentit que quan nosaltres pensem en un futur, aquest futur utòpic o distòpic que estem plantejant, de nou, l'únic canvi ve des de la prevenció. I el canvi de la prevenció ve no solament des de la part cognitiva, sinó que ve des de la part emocional. I m'encanta la paraula aquesta sentiments, que ve de sentits i ments. Els sentits, quan van amb la ment, la part cognitiva, quan s'apoya dels sentits, produeixen uns sentiments que són els sentiments aquests que són transformadors, que fan que la gent reaccioni, perquè moltes vegades sabem que hi ha un problema però no reaccionem. Només en el moment que el fem nostre, el sentim, llavors és que reaccionem. Llavors, el futur de la humanitat, doncs, quin ha de ser? Penso, dins d'aquesta revolució col·laborativa, doncs, recuperar l'harmonia amb la natura i recuperar-la per desenvolupar totes aquestes
percepcions, associacions, reverberacions, totes aquestes coses que són no cognitives, sinó que van molt més enllà. La cognició, si el que tractem és de desenvolupar això, el que perdrem és la guerra contra la robòtica i la intel·ligència artificial, ja la tenim perduda. En canvi, hi ha altres coses que realment la tenim guanyada des del començament i no ens n'adonem. Bé, doncs ja acabo només amb aquesta cita que igual que abans us he recomanat a l'Eric Fromm, us recomano el José Tolentino Mendoza, és un filòsof que després que vaig llegir un parell de llibres seus em vaig adonar que era cardenal, no? I a sobre, però és un tio interessantíssim perquè parla sobre l'espiritualitat no solament interior, sinó l'espiritualitat dels sentits, no? De l'experiència diària, no? I bé, doncs m'agradaria deixar-ho aquí, ja us agraeixo moltíssim la paciència, tenia uns missatges per aportar a casa, us deixo per si voleu llegir-ho i senzillament agrair-vos al final la vostra atenció. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Josep Lluís. Perdoneu que m'he allargat, No. Torn de preguntes, comentaris o què creieu que heu de fer? Al final pot semblar que m'he anat per la tangente, oi? Però és que a mi m'agrada, perquè és l'oportunitat, si no ho diem aquí, si nosaltres no sentim que formem part d'un tot, jo fa 45 anys que soc sonògraf, no? I el que a poquet he anat interioritzant aquest sentiment que formo part d'un tot. I això em sembla preciós perquè és aquest missatge de que per això començo amb l'organisme planetari, aquesta riquesa, no? I després m'agrada dir, doncs si som capaços de percebre i interioritzar això, ens desprenem d'aquesta part cognitiva que és, de debò, ara que soc més gran no me n'adono, abans no me n'adonava, però que és el gran drama de la nostra humanitat, és aquesta individualitat que porta individualitat tan portada a la màxima que porta tots els egoismes de la humanitat. Tots venen darrere. Si ens adonem que formem part del tot, d'aquest organisme planetari, d'aquest oceà planetari, escolta, ho tenim garantit, no, l'èxit? Perdoneu. Hola, Josep Lluís. Primer de tot, gràcies per la xerrada, m'ha semblat molt interessant. Te volia fer una pregunta seguint una mica el que tu estaves comentant sobre aquest ésser viu i sobretot sobre el batec que ens has parlat d'aquest batec que es produeix a la part de l'Àrtic i a la part de l'Antàrtic. Se sent molt, ara està molt en l'actualitat, que aquest batec potser s'està afeblint, s'està produint com un procés de desacceleració d'aquest corrent, d'aquest cicle. És a dir, que seguint la teva comparació, aquest batec s'està fent més feble. Volia preguntar sobre aquest batec, és possible que aquest batec, amb tot aquest canvi que li estem produint, es pugui parar i per tant aquest ésser que ens estàs explicant no deixi de bategar? I en aquest sentit, si és així o s'està produint aquest procés de batec més feble, quin efecte té sobre el clima que nosaltres tenim? Nosaltres tenim aquests corrents que ens venen del corrent del Golf, que fa com una mica de regulador de la temperatura a Europa. Quin efecte tindria si en el cas que s'estigués produint o acabés parant-se? Com podria afectar-nos això en el cas, o si ens podries informar una mica sobre això? Sí, bueno, si no, em sembla molt adient, no? I realment tot això és recerca que s'està fent, no tenim respostes a això. Les dades que mostren aquesta circulació de retorn cap a les altes latituds de l'Atlàntic mostren que no s'està afablint, però hi ha indicadors, aquests indicadors estadístics del que es parla de tipping points, quan s'arriba a situacions de canvi d'estat, aquests moments en què el sistema passa d'un estat a un altre, és el que s'anomena punts de no retorn, tipping points. Quan s'arriba a això, els indicadors estadístics canvien i això sembla, hi ha gent que diu que estan canviant, però ho diuen en base a també alguns indicadors molt simplificats, o sigui, també tot s'ha d'agafar molt de cuidado, no? El sistema és molt complex. També els models, d'aquests models acoplats i en teoria molt savis, doncs mostren que en principi s'anirà afablint
i a finals de segle s'haurà afeblit però no haurà col·lapsat. Però la realitat penso és que no ho sabem. Ara bé, si això passa tindrà conseqüències molt importants, no solament sobre el clima europeu, sinó que possiblement a nivell global, perquè hem de pensar, per exemple, les èpoques aquestes, les èpoques glacials, bàsicament estan tenint lloc a l'hemisferi nord. L'hemisferi nord, quan es gela, l'hemisferi sud gairebé no canvia la cobertura de gel. L'hemisferi nord canvia la cobertura de gel i tot el planeta es refreda, perquè això fa que els aerosols en suspensió canviïn molt. També heu de pensar que quan l'època glacial es genera tota aquesta quantitat de gel continental, una gran quantitat d'aigua que hi ha a l'oceà se'n va als continents i això fa que els oceans baixin 120-130 metres de nivell. El que són la plataforma continental, quan sortim a la mar, tenim, no sé, desenes de quilòmetres d'un centenar de metres. I després ve el talud continental, que baixa fins a milers de metres. Aquest centenar de metres de fondària, que és la plataforma continental, èpoques glacials, és terra lliure, perquè tota aquesta aigua s'ha convertit en gel i s'ha anat als documents. O sigui, té unes potencialitats i unes implicacions bestials. Ara bé, jo crec que no ho sabem, però sí, és una qüestió. De nou, insisteixo, el que deia abans, tant de bo que el continent antàrtic aguanti. El continent antàrtic és fantàstic perquè està al voltant, tenim aquesta corrent circumpolar antàrtica tan immensa, tan bestial, d'aigua que està sota zero. Aquesta aigua està sota zero. I llavors el continent antàrtic està protegit, és com una fiqueta, una quantitat de quilòmetres de gel continental. I això fins ara semblava que era molt robust, ha hagut una petita davallada l'any passat, però esperem que sigui una cosa temporal i això aguanti. Més preguntes? En tot cas, deixem fer un anunci. Ara ha dit tipping points, la setmana que ve parlarem de tipping points, parlarem d'ecosistemes i parlarem d'enginyeria, de com tractar d'arreglar les coses. Preguntes, deia? Hi ha una dita de l'Eric Fromm. L'Eric Fromm és un fantàstic, té una quantitat de llibres però hi ha una dita que m'agrada recuperar. Jo abans deia, quan parlava d'aquestes coses, deia, jo soc optimista i ara ja no ho faig. Jo dic, tinc esperança. I a més, coincideix que aquest any és l'any de l'esperança per l'Església Catòlica, no? Però vull dir, ja sense entrar en tot això, però em sembla que el concepte esperança és fantàstic, perquè l'esperança és realment que tu t'hi involucres i fas tot el que està a les teves mans per fer un canvi. L'optimista, l'Eric Fromm deia, l'optimisme i el pessimisme són les formes distòpiques de l'esperança i la desesperança. Perquè l'optimista diu, ja s'arreglarà, no faig res. El pessimista diu, no hi ha res a fer, no faig res. El que tenim l'esperança de dir, escolta, m'hi comprometo i el meu dia a dia és sumar i fer el que puc i està clar que jo sol no puc fer tot, ni faré res significatiu, però tot suma. Quan tots ho fem i col·laborem i aquest efecte multiplicador... Perdoneu, algú anava a preguntar alguna cosa i interrompia. Sí, hi havia... Jo et volia preguntar que tot això de les corrents marines que parlaves anteriorment i els cicles que hi havia, hi ha alguna relació entre això i l'ENSO, el procés aquest del niño i la niña que va canviant cada cert any? Sí, mira, l'ENSO és el que s'anomena el Niño Southern Oscillation. És una teleconnexió atmosfèrica a escala global, que si al Pacífic els vents són més intensos, llavors als tròpics del Pacífic potser hi ha més escalfament, l'aigua està més calenta, tot el que és la costa d'Amèrica no es refreda tant, però això té uns impactes sobre Europa i tot això. Llavors, és com si tu posessis la Terra està vibrant a moltes freqüències, moltíssimes, però n'hi ha algunes que dominen més perquè són les seves ressonàncies naturals. Tu poses alguna cosa a vibrar, hi ha algunes ressonàncies naturals, però n'hi ha moltes barrejades, i una d'elles són aquestes periodicitats interanuals que no són ben bé clavades, però que per alguna cosa es disparen i comencen una miqueta a vibrar durant un temps, després reposa. Llavors, això, entre altres coses, pot tenir un efecte sobre el refredament aquest que estàvem parlant ara d'aquest últim any, tant de bo que part d'aquest escalfament, volia dir, o aquesta pèrdua de glaç que hem vist en excés aquest últim any, sigui degut a alguna oscil·lació d'aquestes interanuals, que llavors fa que uns anys
no sembli tant i altres anys sembli més. També pot tenir a veure, per exemple, amb el que parlàvem abans, la corrent aquesta de retorn, la corrent del Golfo, la corrent del Golfo, que arriba a l'Atlàntic Nord, durant una època el que va fer és que es va començar a refredar. Però això sembla que va ser una qüestió per una teleconnexió atmosfèrica que va ocasionar que aquell any la continuïtat del corrent del Golf s'afablís, aquest tipus de coses. Són canvis interanuals, però clar, hi ha una tendència clara. I segurament que això en un moment donat, un canvi d'aquests, combinat amb altres coses, pugui fer que el sistema canviï de... I un cop ha canviat serà difícil que torni enrere. Alguna pregunta més? No? Doncs agraïm un altre cop al Josep Lluís la xerrada i la seva visita. Gràcies. Gràcies per la invitació. Gràcies. Fins la setmana que ve, si voleu venir.